També Palma recupera des d'aquest cap de setmana aquest servei a les platges. El dispositiu, però, ha començat amb bandera vermella a part de la badia. Sònia Trujillo, bon dia. Què ha passat? Doncs, Àngela, les pluges que hi ha hagut durant el matí han provocat que hi hagi vessaments d'aigües mixtes aquí a Can Pere Antoni. Per aquesta raó, es mantindrà la bandera vermella fins que les anàlisis de les aigües indiquin que tornen a estar aptes per banyar-se. Des de l'Ajuntament recorden que segueixen treballant per acabar amb aquest problema, que les obres de construcció del col·lector interceptant i del dipòsit estan molt avançades. I com bé dèieu, tot això coincideix amb el primer dia de la temporada de platges. Ara mateix les 5 platges del litoral del municipi compten ja amb servei de vigilància i socorristes. Ara mateix són 29 persones, una xifra que s'incrementarà de cara al mes de juny.